M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena, i jo tenia el meu camp, ja no treballa la terra, ens venen prosperitat. Bon dia i bona vespra. Ja sabeu que a Va de vie ens agrada parlar dels diferents recipients per a criar el vi. I quan parlem de vi i de bota, sovint imaginem una elecció noble, gairebé sagrada, com si el vi haguera estat sempre destinat a envellir dins de la fusta. Però la realitat és ben diferent. La bota no naix pel vi, ni molt menys pel gust, naix per una qüestió pràctica. Abans, fins i tot dels romans, els celtes ja utilitzaven recipients de fusta per transportar líquids. Els romans preferien les àmfores, però van acabar adoptant les botes perquè eren més resistents, més fàcils de moure, d'apilar o de reparar. El vi en bota comença, doncs, com una solució logística, no com una decisió enològica. No serà fins molt més tard, a l'edat mitjana i sobretot a partir del segle XVIII, quan es comença a entendre que la fusta no només conté el vi, sinó que el transforma. La bota es converteix en un ferament de criança. Deixa passar una mica d'oxigen, molt lentament, suavitzar els tanins, estabilitzar el color i, segons la fusta i la torra, aporta aromes. Vainilla, espècies, notes com torrades o fumades. Però el més important no és tant el que s'olora, sinó el que es nota en boca. La fusta treballa la textura, la profunditat, la manera com el vi s'allarga. I per què aquesta forma tan particular, bombada de la bota? Una altra vegada no és pel vi. És una qüestió de resistència i de moviment. Aquesta forma reparteix millor les tensions, evita fugues i permet fer rodar un recipient molt pesant amb relativament poc esforç. El vi s'ha adaptat a la bota, no el revers. Arribem així a una pregunta clau. Per què el raur? Per què cap altra fusta combina tan bé resistència, flexibilitat, porositat controlada i interès aromàtic? El raur es pot doblegar amb calor sense trencar-se. És estanc quan està ben treballat i allibera compostos que dialoguen amb el vi en lloc d'imposar-se. Altres fustes han existit i encara existeixen. El castanyer, molt utilitzat antigament, oxida molt i marca fort. L'acàcia s'utilitza de vegades per alguns blancs. El cirerer o la morera també s'han provat, però cap ofereix l'equilibri del raur. I no tots els raurs són iguals. El raur americà sol donar aromes més evidents, més lactis, més vanilla. El raur europeu, i especialment el francès, és conegut pel seu gra més fi, una oxigenació més lenta i unes aportacions més subtils. Això no és només màrqueting, i jo he pogut comprovar d'una manera molt clara. Fa 4 o 5 anys, visitant un celler a Alacant, vaig tenir la sort de tastar 2 vins absolutament idèntics sobre el paper. Mateix raïm, mateixa verema, mateix volum i fabricant de botes.
l'unica differencia era l'origine de la fusta. Raur america en una, raur francès en l'altra. Una experiencia quasi scientifica per a mi i el resultat era evident. Dos vins clarament diferents. El vi criat en raur francès era més fi, més profund, més llarg, mentre que l'altre resultava més immediat, més marcat. I no dic això perquè soc gavatx, però sense aquesta degustació mai hauria entès tan bé l'impacte real de la fusta. Avui, la tonelleria es veu sacsejada pel canvi climàtic. Els boscos pateixen, els arbres creixen de manera diferent, el raur és més irregular i més rar. En aquest context apareixen propostes com les de Tude, amb botes fetes a partir de fusta procedent d'arbres sotmesos a estrès hídric fins ara poc valoritzada. La idea és aprofitar millor el recurs, estandarditzar l'oferta, reduir terminis i prometre un resultat equivalent. Sobre el paper, la idea és intel·ligent. El discurs està molt ben construït. Climat, sostenibilitat, bosc local, facilitat per al vinyatger. Però la pregunta continua oberta. És realment equivalent en termes sensorials? Què passa al cap de diversos anys? Com evoluciona el vi? I com envelleix la bota mateixa? De moment, tenim sobretot promeses. Caldrà temps, tastos comparatius i mirades independents per anar més enllà del màrqueting. I potser cal fer encara una altra pregunta. És realment imprescindible la fusta per fer grans vins? Cada vegada més vinyaters, sobretot en el món del vi natural, es predecideixen o l'utilitzem amb molta precaució. Gerès, formigó, grès i sobretot l'acer inoxidable neutre. Potser el futur del vi no passa per menys tècnica, sinó per una relació més conscient amb el recipient. Perquè al final, una bota mai és neutra. Sempre explica una època, una decisió, una manera d'entendre el vi. I és justament això el que la fa interessant. Salut i vi! I és moment d'estar units